cantava? D'on era aquesta noia? Jo diria que cantava en anglès, tot i que és marroquina, eh? Que jo diria que cantava en anglès, si la oïda no em falla, és del Marroc. que era marroquí. Del Marroc? Oi que sí? Era marroquí. Ella és marroquina, però la cançó I si pugem una mica, crec que és un clas, per però... veure més a l'edifici. Ens quedem aquí baix. Ens quedem aquí baix? Aquí, a la ombra, a la ombra. A la ombra. Sí. Yo, la que tú vayas a despertar. Es más bonita esa, pero... Te esperamos nosotros en Plaza España, claro, y así te vemos al final y nos pasamos la pujada. Com corre. Pero al final ya me estoy cansada porque son como 5 kilómetros que tengo que hacer. ¿Y qué tienes que hacer para participar ahí? Apuntarte a Sí. Mira, pots seguir. Dile que me hace ilusión. Yo hago de reina, ¿eh? de Reina Mora. De reina mora. Bueno, aquí tanquem tot el recorregut que hem fet. Baila africano. I aquí jo he fet una mica un homenatge a lo que és el Martí i Pol, parlàvem abans, perquè l'any passat va ser el seu centenari. I enllaço una mica la història d'aquest edifici, la Tecla Sala, que avui en dia és una biblioteca. Era una fábrica abans. Efectivament, abans era una fàbrica tèxtil. Explico una mica la relació que hi ha amb la fàbrica tèxtil, amb el Martí i Pol, i una miqueta també la història doncs, de principis del segle passat, on la dona treballava, hi havia moltes dones que treballaven de ben petites en aquestes fàbriques tèxtils. I faig una miqueta, diríem, d'homenatge a lo que seria la dona treballadora d'aquella època, referint-me una mica a lo que jo conec de la meva mare. Llavors el tema, aviam, he escollit com a edifici emblemàtic del barri la fàbrica tèxtil Tecla Sala, de l'Hospitalet, on va treballar la meva mare de molt petita. Avui en dia està restaurada i és un magnífic espai on es troba la biblioteca, el centre d'art i l'edifici de l'antic molí, que és aquesta zona d'aquí baix. El fil conductor poètic em porta a la fàbrica tèxtil de la Roda de Ter. A la Roda de Ter hi ha una fàbrica com aquesta, i la mateixa propietària, la senyora Tecla Sala i Mirapeix. Per això es diu Tecla Sala, perquè era la mestressa de la fàbrica tèxtil, es deia Tecla Sala. A la fàbrica li deien, a la fàbrica de la Roda de Ter, li deien la Blava. I és on va entrar a treballar als 14 anys com a oficinista el poeta Miquel Martí i Pol. I el 1972, després que se li detectés la malaltia de l'esclerosi, va abandonar la fàbrica. La Blava, la fàbrica aquesta, és on el poeta es va inspirar per escriure el llibre La fàbrica, que amb un to narratiu i èpic descriu l'ambient dels personatges d'una fàbrica tèxtil i com queda marcada la memòria col·lectiva d'un poble. Sempre m'han emocionat els poemes de la fàbrica de Martí i Pol, ja que em porten records de la meva mare. Descriu molt bé la duresa del treball a les fàbriques tèxtils de l'època, sobretot el realitzat per les dones. El poema Elionor, que és el que després llegirem, parla d'una noia, quasi una nena, que encara duia trenes i en la seva tristor va passant la dura vida de llàgrimes, de suor, de por, el vapor dels telars i sempre amb molta submissió dient sí senyor i bones tardes, era el típic d'aquella època. El poema acaba reflectint la història una mica de la meva mare, després llegirem el poema. Aquest escrit vol ser un petit homenatge al poeta Martí i Pol, com deia abans, que va néixer el 1929 i va morir el 2003. Però el tercer aniversari de la seva mort, que va morir el dia 11 de novembre del 2003. No, que va fer l'aniversari, perdó. També parlo una mica de la meva mare, que també va néixer el 1906, en la mateixa època, diríem, del Pol, i va morir el 1993.
llavors, pel 20è aniversari del seu traspàs, el 24 d'octubre del 1993, i a totes aquelles dones que de ben petites es posaven a treballar en feines tan dures com eren les fàbriques textils, amb unes condicions infrahumanes on quasi no podien aspirar, amb la pols del fil i de la borra, amb molta suor, jornades de 11 i de 12 hores amb nenes de 8 anys. La mare m'explicava com era la seva vida a principis del segle XX. Va començar a treballar als 8 anys. Venia aquí, a aquesta fàbrica. Vivíem a carrer Holanda, on més tard. Anava a la fàbrica de teixits i sortia de matinada, ja que havia de caminar creuant els camps, com deia l'Antonio, tot eren camps, de conreu, passant fred i molta por, petita, i caminar per tots aquests puestos. Anava amb altres nenes del barri, de la Torrassa, s'ajuntaven totes i venien a treballar aquí. Era tan petita que li posaven una caixa, m'explicava ella, on s'enfilava per arribar als talars. Llavors els empresaris aprofitaven el treball de les nenes perquè tenien les mans petites i podien moure amb més facilitat entre els estris dels talars. Amb els ditets petits podien moure els fils i aprofitaven, doncs, explotant una miqueta les criatures. Sempre he admirat la fortalesa de la meva mare, passo una mica a explicar, que com Eleonor, del poema de Martí i Pol, va créixer, es va casar, va tenir fills i treballava a la fàbrica. Més endavant, quan jo era petita, ja després va ser tot això, recordo el pati de casa, d'allà del carrer Holanda, la casa amb l'olor teníem un pati i allà havia una figuera i aquell record encara, avui en dia el recordo, l'olor intens d'una figuera que havia allà al pati, havia també una Maria Lluïsa, que és un arbre que fa un olor molt agradable. La meva mare, cansada després de treballar, després de la feina de la fàbrica, rentava el safreig, havia un safreig a fora, i allà no havia màquina de rentar com ara, sinó que a mà, amb un fred que pelava, jo recordo això, rentava la roba, tot un esforç. Primer, perquè no es rentava com ara, primer s'ensabonava i es deixava en remull una estona, després se'ls vendia i la roba blava es posava amb lleixiu, i es posava amb lleixiu, es tornava a esbandir, finalment es passava per aigua, amb un blavet que era per posar-la, perquè fes un color maco, per conservar el color blanc, i per últim s'estenia al terrat, on m'agradava pujar amb la mare a ajudar-me. L'època de la postguerra va ser molt dura per les dones, però, per posar un punt que també va ser positiu, però després van arribar les primeres rentadores i es va alleugerir molt el treball de les dones a la casa. Això és una miqueta la història del Martí i Pol, l'experiència del Martí i Pol com a escrivint de la fàbrica de filats La Blava de la Roda de Ter durant gairebé va estar 30 anys, i el compromís cívic i polític amb els treballadors que sempre va considerar la seva gent i poèticament heroics de la història es concreta en el llibre La fàbrica, que recrea la vida d'aquelles persones i en denuncia l'opressió econòmica i social. A Martí i Pol se li considera el poeta del poble. Llavors, aquí he buscat la poesia dintre d'aquest llibre, Eleonor. Com sé que hi ha alguna noia que sap llegir poemes, si la vols llegir, tu mateixa, Sí, aquí tinc alguns punts. molt bé, molt millor. M'he d'agafar per tu. Molt bé. Però sí. Ficaré cap aquí. Gràcies. El sol ve a la cara. La foto calentita que estava jo. L'Eleonor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia «Sí senyor» i «Bones tardes». La gent se l'estimava. L'Eleonor, tan tendra, i ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, a dins de la fàbrica es dilueixen en l'opaca grisó de les finestres i al cap de poc
Leonor no hauria pas sabut dir d'on li venien les ganes de plorar, ni aquella irreprimible sensació de solitó. Les dones deien que el que li passava era que es feia gran i que aquells mals es curaven casant-se i tenint criatures. Leonor, d'acord amb la molt sàvia predicció de les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys, quan va posar-se a treballar. Encara duia trenes i deia, sí senyor, i bones tardes. La història torna a repetir. Molt bé, la lectura. És un pare nostre molt Ahà. que va escriure el Martí Pol. És curtet. És un pare nostre fet amb l'estil també del treball i tal. Si no fa res, llavors Nova oració del Pare Nostre. Però és diferent, aquesta és nova oració, és diferent. Vinga. Pare nostre que esteu en el cel, sia augmentant sovint el nostre sou. Vingui a nosaltres la jornada de 7 hores. Passis un xic la nostra voluntat, així com la d'aquells que sempre manen. El nostre pa de cada dia, doneu-nos-el més fàcil que no pas el d'avui. Perdoneu els nostres pecats, així com nosaltres perdonem els dels nostres encarregats. I no us deixeu caure a les mans del director. Ens advertiu-nos si s'apropa. Amén. una mica... Molt bé. Gràcies, Joan. Molt bé.